Molt bones a tots, sóc el Joan de Plana d'en Jan. Aquest any havien de participar al Biar de Sant Llorenç d'Hortons. Era el primer any per nosaltres, per això ens feia especial il·lusió poder doncs, venir aquí al vostre poble. Però bueno, esperem doncs, que tot el que està passant, doncs, l'any que ve doncs, ja sigui una mica història i ens podem conèixer i fer una festa com Déu mana. També recordar-vos que el Xavi de Can Fero farà una sèrie de cates amb els 20 participants. Nosaltres estarem l'últim dissabte, que és el dia 30, amb els escumosos. I res, desitjar molta sort a tothom, a molts ànims, i esperem que tota aquesta porqueria que estem vivint aquests dies doncs, passi aviat i que l'any que ve la fotem ben grossa. Ànims a tots, salut!